Per què és tan important la vitamina D? La vitamina D és una vitamina que la seva funció principal és intervenir en l'absorció del calci en els ossos. El calci és un mineral imprescindible al llarg de tota la nostra vida, des de la infància i l'adolescència, quan estem en ple període de creixement, perquè hi hagi una bona formació i una bona estructura òssia, però també en l'edat adulta, en l'edat madura, on necessitem que aquest calci dels ossos es mantingui, i també en la vellesa, en la tercera edat, quan hi ha una certa tendència a perdre massa òssia, doncs és important que diàriament aportem unes dosis correctes de calci, i juntament amb aquest calci és molt important aquesta vitamina D per tal que aquest calci s'absorbeixi de manera òptima. On podem aconseguir a través de la nostra alimentació la vitamina D? Doncs en aliments molt habituals i de consum freqüent, com poden ser els propis làctics, els ous o el peix blau, com seria la sardina, el seitó, el salmó o la tonyina. Però, a més, la vitamina D té una particularitat, i és que a part d'aquesta vitamina la podem obtenir mitjançant l'exposició solar, és a dir, que fent passejos a l'aire lliure i que ens toqui mínimament el sol, doncs aconseguirem part de la vitamina D que necessiten els nostres ossos.